Molt bé, doncs mira, el meu nom és Jaume Josa. Uf, força. I ara us parlo com a membre del Consell Rector de la Cooperativa de Somenergia, que sóc des de fa 2 anys i escaig, sóc membre del Consell Rector. Jo sóc de Bellcaire, d'Urgell. I només puc dir que com a Consell Rector estem molt contents de poder tirar endavant la construcció d'aquesta planta, que ara després us explicaran, per molts motius, perquè la cooperativa necessitem moltes plantes, necessitem produir la nostra pròpia energia. La cooperativa ha crescut molt, tenim 84.000 socis i més de 100.000 contractes. I segona, perquè tenim una emergència climàtica. Aquí que estem en terres molt agrícoles i ramaderes, doncs ho estem patint, la sequera, la manca d'aigua, a part de les de quan plou molt i malament, doncs això és causa del canvi que estem provocant en el clima el darrer segle i mig, no? Llavors, l'emergència climàtica és un factor addicional a tot això. Però com a Consell Rector em centro en molt content de poder presentar-vos la que serà la planta més gran que tenim com a cooperativa aquí a Catalunya fins a la data. I poca cosa més a dir. Al final, ja ha explicat al Carles que hi haurà una sessió de preguntes per si voleu algun aclariment, ¿vale? I ara, bueno, continuaré amb l'Antonio. Sí. Canvies el gorro. Me canvio el gorro de Consell Rector a grup local. Amb l'Antonio estem... L'Antonio és del grup local de Lleida i jo sóc del grup local de la Noguera, a part des del Consell Rector. Al grup de Noguera estem més gent, però tothom... No totes les persones podem participar a tots els actes. Tenim la Clara, tenim el Jordi, el Lluís, el Carles, tenim gent de Camarasa, d'Albesa, de Balaguer, jo de Bellcaire, tenim gent de diversos pobles. Ningú de Pons fins al moment, però sumem, si algú es vol sumar al grup local, li donem la benvinguda. I com a grup local us parlarem de lo que és la cooperativa, per si algú d'aquí no ho sap, què és la cooperativa Somenergia i per què es va fundar. I també us parlarem una miqueta de què són els grups locals i què fem al grup local, ¿vale? Jo li vaig donant, Carles? Molt bé. Doncs jo no sé si podreu veure això, perquè queda una miqueta lluny, però sí que això no, són els 6 punts de l'agenda, d'aquesta presentació que ha de durar màxim 15 minuts. Us demano que em pareu. Qui som, què fem, per què ho fem i com ho fem? I que estem aquí des del 2010, com ens organitzem i algunes de les activitats que fa la cooperativa. Primer, què som? Somenergia és una cooperativa, això és molt important. Som una cooperativa d'energia verda, sense ànim de lucre, que l'activitat principal se centra en produir i en vendre, comercialitzar energia de fonts renovables, ¿vale? Electricitat renovable. El que volem és impulsar un canvi de model energètic de l'actual, que està centrat en molt poques mans, molt poques grans empreses que dominen el mercat, a un model molt més descentralitzat i que al final estigui, que sigui renovable, això clarament, i que estigui més en mans de la ciutadania, tant en mans de la ciutadania com sigui possible. Aquest és el nostre moto, no? Som en aquest moment un total de 84.000 persones sòcies, o prop de 84.000 persones sòcies, i tenim, a més, entitats que s'han sumat al projecte. ¿Vale? Estem repartits per tot l'estat espanyol, tot i que la cooperativa va néixer a Girona l'any 2010, a finals de 2010, tot i que 2/3 parts dels socis estan aquí a el que és tota la zona de parla catalana, no? Tots els que podrien dir països catalans, Catalunya i País Valencià i les Illes també. I la resta estem bastant a totes les comunitats, grups molt forts a Madrid, a Navarra, i també hi ha Andalusia i potser zones com Galícia que tenim més poca participació. Molt bé, anem avançant. Què és el que fem principalment? Produïm energia renovable a les nostres plantes, la que no podem produir l'hem d'anar a comprar al mercat. ¿Vale? I això ens posa en relació amb les socis. La gent poden contractar la llum amb Somenergia amb la garantia de que el benefici que hi pugui haver reverteix amb la cooperativa i amb més plantes, però no reverteix amb cap inversor perquè no hem de pagar a cap grup inversor nosaltres. Vaig una mica tirant milles perquè crec que la part important és la que després ens explicaran la Nuri i el Carles, que és la planta d'aquí de Mas Pinós. Això són una miqueta més de números, d'energia que comercialitzem, que s'apropa als 400.000 megawatts hora any,
i el nombre de contractes que supera el 100, s'apropa als 120.000 contractes, vale? Però no, no us hi trenqueu massa. Això és tal com estem avui, la cooperativa ha crescut molt i aquestes són les plantes que tenim, la gran majoria de plantes de les 16-18 que tenim, perquè tenim dos a punt de connectar, la d'Anglesola i la de Tiurana. La gran majoria són plantes de fotovoltaiques, tenim una planta de biogàs aquí a Torregrossa i tenim una planta hidràulica a Valladolid, vale? Que són plantes més petitones. Però les altres són totes plantes fotovoltaiques. Hem intentat tenir algun centre de producció eòlica perquè durant la nit no, nosaltres no produïm cap electricitat, llavors l'hem de comprar tota, però de moment no ens n'hem sortit. Vale? La producció d'energia renovable ha anat canviant molt. La producció pròpia és una part encara petita de tot el que venem. Si venem 100, estem produint entre 5 i 6. Vale? Només el 5 o el 6% de lo que venem surt de les nostres plantes. El resto tenim que anar a comprar al mercat. Això és un llast, però és que la cooperativa ha creixut tan ràpid que no hem pogut atrapar aquest creixement. Eh? I durant molts anys això no ens havia anat pas tan malament comprant l'energia renovable amb certificats de garantia d'origen per assegurar que és renovable, però ara ens movem cap a tenir més plantes pròpies perquè així és com realment tenim el control. Per què ho estem fent tot això com a cooperativa? Perquè, com dia abans, tenim una emergència climàtica causada per la crema, principalment per la crema de combustibles fòssils, que els darrers 150 anys porta el clima de la Terra a un punt de molt complicat, per dir-ho en poques paraules. Tot això ho fem d'una manera molt transparent. La gent que sou clients de Som Energia sabeu que hi ha sempre un tracte directe, que us parle una persona, que no us parle una màquina, i sense afany de lucre, amb els preus justos, guanyant el mínim per pagar els salaris de la gent i per poder invertir en més plantes. I també apostem perquè hi hagi més ajut i més col·laboració, per això cooperativa, i una societat més col·laborativa i més solidària. Vull tirant d'Antonio, eh? Vaig tirant... els 10 anys d'història aquí estan resumits amb dues diapositives. Jo només destacaré el naixement, que va ser a la Universitat de Girona, un grup de gent molt inquieta, literats potser per algun dels professors, també amb inquietuds, de que feia falta una companyia i una cooperativa ideal que produís energia renovable a Espanya i a Catalunya, que no hi era, i això va motivar la creació de Som Energia amb un centenar i poc de persones. Ja ho veieu on estem ara, amb més de 80.000. Un punt molt important, dels molts que hi ha aquí, les primeres plantes van ser sobre cobertes, sobre polígons industrials, sobre teulades de polígons industrials, i van ser, crec que a Lleida, això potser la Núria m'ho podria confirmar, crec que van ser els polígons del Segrià, de la província de Lleida. Les primeres plantes eren molt petites. I un punt molt important és l'any 2015, se posa en marxa una forma de construir plantes amb la participació dels socis, que es diu Generació Kilowatt-hora. Se li va posar el nom en aquell moment Generation Kilowatt-hora, perquè fos més neutre en anglès, però és Generació Kilowatt-hora. I és que la gent, com avui us explicaran, participe sense necessitat de tenir, perquè no es podia el 2015, de tenir plaques a casa, participes amb una planta, ajudes a la seva construcció i tu disfrutes d'energia renovable durant 25 anys. D'aquell fruit, d'aquella llavor que vam plantar el 2015 en la primera planta, que va ser a Sevilla, si no recordo malament, neixen les plantes d'avui, perquè se n'han anat fent més. Aquest és un punt que vull destacar. I l'altre punt que volia destacar és... el 100.000... Vale. Ja ho he dit. Sí, ja està. No, no, perquè fem moltíssimes activitats que no ens dona temps de parlar avui a fons, però que bueno, hem anat creixent fins a arribar a tenir un pes molt important. Sí, ja sé que volia destacar. L'any 2021, just sortint de la pandèmia, per primer cop la Comissió Europea va organitzar uns premis a l'economia social i solidària a nivell europeu. Som Energia es va presentar i va guanyar el primer premi, d'acord? D'un total de 118 entitats que s'havien presentat, doncs d'Itàlia, de Bèlgica, de molts països. Llavors, això és un mèrit que potser no expliquem prou, però que vam ser primer premi amb la categoria Transició Energètica, un premi europeu. Com funcionem? Equip tècnic,
les 100 i escaig persones que treballen a Girona, com el Carles Geranuri, Assemblea General un cop a l'any, Consell Rector, 9 persones elegides per la gent i els socis, vale? Que són al final els amos de la cooperativa. I els grups locals, molt important. Després us parlarem del grup local a Lleida i a la Noguera amb l'Antonio. Hi ha l'escola, hi ha l'aula popular, fem moltes activitats, ja em porto 12 minuts, fem moltes activitats que no entraré ara a parlar. Si algú al final diu què és l'aula popular, us expliquem en més detall, vale? Però activitats com ajudar la gent a entendre la factura, a ajudar la gent a que gasti menys energia, que pugui baixar la factura de llum perquè consumeix menys, fins a un cert punt això es pot fer, i moltes altres activitats. Els grups locals, que avui són prop de 60 en tot l'estat, són un grup de socis de Lleida, o de la Noguera, o de Madrid, o de Sevilla, o de Navarra, que diuen, ostres, anem a crear un grup local, som 5, 6, 8, 10 persones, el que sigui, anem a crear un grup local i donarem atenció més directa a les persones d'aquest municipi o d'aquesta comarca. I els grups locals surten com bolets i surten de forma voluntària. La cooperativa no els està sembrant, per dir-ho així, no els està exigint a fer un grup local, sinó que surten a mesura que hi ha la motivació per la gent de fer-lo, no? Ja us dic, som prop de 60 i us parlarem una miqueta més del que és el que fem als grups aquests. Una activitat molt important que fa la cooperativa a través dels grups locals són les compres col·lectives de plaques per les llars, per les cases, no? El que en diem compres col·lectives d'autoproducció. Aquí a Lleida fa poques setmanes hem tancat la tercera, vam fer la primera el 2018-2019, la segona el 2020-2021 i la tercera 22 i l'hem tancat ara aquest any, aquest 2023. Són cada vegada es pacta un preu amb una empresa perquè la gent es pugui apuntar, només els socis se puguin apuntar per comprar, per tenir amb un servei claus en mà, per tenir plaques a casa teva. Vale? Tu no t'has de preocupar de res. Te venen, te fan l'estudi, només vas pagant els terminis quan toque i amb la garantia de Som Energia subcontracte aquestes instal·lacions a una empresa de la zona. Si és d'aquí, si és d'aquí, si és del Baix Llobregat, doncs serà una persona d'allà del Baix Llobregat, no? I aquí a Lleida les compres col·lectives les ha guanyat una empresa de Lleida que es diu Jorfe Energia. I, bueno, ja dic, hem fet ja més de prop de 300 instal·lacions durant aquests últims anys. Vale, aquí hi ha una mica de compres col·lectives en marxa. Això és està més en boga els últims 12 mesos, no? Que són les comunitats energètiques. També des de Som Energia les estem impulsant, no tan de pressa com molts socis voldrien, però s'està també impulsant. Hi ha un equip de treball a Girona només centrat en les comunitats energètiques. I amb això jo ja vaig tancant, de fet ja he tancat. Ja tanco perquè no us vull prendre més temps. Ara amb l'Antonio sí que us parlem una miqueta de l'activitat que fem als grups locals i te passo la paraula, Antonio, si vols. Si vols, posa't aquí, serà més fàcil. Més fàcil, sí. Bé, de forma ràpida, vull parlar d'aquesta, una part de Som Energia, que si visiteu la pàgina web, hi ha quatre esferes, quatre cercles a la primera pàgina. Com fer-se soci, com produir energia, com consumir energia, la dimensió comercialitzadora, i hi ha un quart cercle, un camp d'activitat que és participar. Jo crec que aquesta és la principal diferència de Som Energia en relació a les demés comercialitzadores d'energia que existeixen. El fet que no solament és una qüestió de comprar energia barata, sinó que és una qüestió d'un projecte comú de gent que participa i que vol canviar l'entorn de la societat, atenent a una sèrie de valors que són, jo crec, clarament diferencials. Al mes de juliol me'n va trucar un dels últims que van trucar a casa per telèfon per a vendre energia
Y yo normalmente le digo, no me interesa, porque, pero insistía, pero ¿por qué no? Si seguro que no te un preu más barato que el mío. Y pues no lo sé, pero yo tengo a 15 céntims, porque yo tengo el preu de Son Energía de los que participan al Generation Kilovatio Hora. Según la aportación, pues uno rebaixa el preu de la energía que puede utilizar. Y digo, pero bueno, nosotros podemos ofertar hasta, si yo le decía que el preu estaba a 15 céntimos, podemos ofertar a 13 céntimos. Y yo digo, bueno, yo voy a discutir ahora. No, y él decía, pues no, si tinc temps para el temps que vulgui para hablar de eso. ¿Qué més vol de una cooperativa? Bueno, de una empresa. Yo digo, pues no sé, Son Energía es una cooperativa. Bueno, pero eso no, lo importante es el preu. No, no, pero bueno, lo dicem y ya en otra ocasión ya hablaremos de eso. Y aquest matí, cuando pensaba en eso, ¿qué té de diferencia Son Energía? Y entonces, yo es una de las, yo ya soy un profesor de universidad jubilat, que ya he participado en muchos proyectos sociales, y Son Energía es un proyecto colectivo diferente a lo que yo para mí es, bueno, es la mayor cooperativa de Europa, y es un proyecto en el que hay una serie de valores que normalmente, pues molta gent las ten, pero aquí forma parte de la gestión directa de la cooperativa. Son Energía té como un alma. Es un alma que, por supuesto, consuméis energía renovable, pero en el que es una fusión de sensibilidad social, sensibilidad ambiental y sensibilidad personal, individual. Y aquests valors de preocupació per el medi ambient, del canvi climàtic, què podem fer per el canvi climàtic, la conservació dels boscos del planeta, en el plano individual, com s'ha de gestionar l'energia des del punt de vista de la producció, de la comercialització, del consum, com el consum responsable, tenint en compte que hi ha part de la societat que té limitació de recursos i que pateix pobresa energètica, amb valors de democràcia, de diversitat, de respecte, de feminisme, de limitació de salaris dels més alts als més baixos de la cooperativa, amb molta participació, amb molta transparència, amb toma de decisions col·lectives. I tot això és una cosa que és difícil que tothom pugui entendre, aquesta sèrie de valors que se practiquen en l'activitat comú de la... I en aquest sentit, junt amb l'activitat dels treballadors, amb l'activitat del Consell Rector, els grups socials som una part, i els socis, per suposat, som una part que el que pretenem és tractar de transformar la societat, divulgar aquest model de forma de gestionar, que és minoritari, però bé, que tenim com una llum, com un far, que és una referència que pot servir per a altra gent. I en aquest sentit, els socis, els grups locals, el que fan és donar formació, atenció, informació als ciutadans, informar de comunitats de veïns, informar de compres col·lectives, informar ara, per exemple, a Lleida, de comunitats energètiques, que és la nova forma que ara la llei permet que no solament consumim la nostra energia generada per nosaltres, sinó que d'un lloc, en un lloc de les ciutats, es poden consumir energia generada a molta distància. Per això, fent xarles, anem a fèries, necessitem més gent, no sé si algú d'aquí coneix a Lleida, a la Noguera, doncs hi ha més gent, però a Lleida sí que estan molt baixos de recursos humans, que els canalitzem col·laborant amb la comunitat energètica Vilanoveta, que és la que funciona, està tractant de crear una forma de consum per a la gent que no té sostre del qual posar els panels solars, doncs que tinguin aquesta oportunitat. En el canvi de govern a Lleida, sembla que ara sí que estan més oberts a participar i a donar algun sostre municipal per a
constituir aquesta comunitat. Tot això és Son Energia. És generar energies renovables amb un model que és referència europea, però sobretot és també la participació i la consciència col·lectiva per a transformar aquest entorn perquè sigui el més respectuós per al medi ambient, per a la justícia social i per a la convivència normal. No vull dir res més. Molt bé, doncs donem la paraula a la Núria i al Carles. Val, doncs, bueno, primer de tot també dir que realment ens fa molta il·lusió poder estar aquí, perquè sí que és veritat que no és la primera, aquesta no és la primera planta així d'unes dimensions, no? Que per nosaltres hi ha una planta fotovoltaica sobre terreny, no? Hi ha amb cara i ulls, com ha dit en Jaume, a Catalunya sí, tenim una planta de biogàs, també tenim algunes plantes petites fotovoltaiques que vam fer en els seus inicis, quan encara hi havia prima, però clar, Som Energia, de fet, els que, no, quan vam començar, nosaltres teníem com una, com dir-ho, no, una motivació en realitat local, no? I sí que és veritat que el model, doncs, d'alguna manera va calar tant que vam anar com creixent i a altres territoris d'Espanya una mica sense plantejar-nos-ho, no? I com és això? Això també és perquè a les cooperatives sabeu que hi ha uns valors. Llavors, els valors cooperatius són també, doncs, de total participació de qui vulgui, no? O sigui, qui vulgui participar i participa. I en el seu moment, quan s'acostava gent d'altres llocs, ens ho vam plantejar, no? De dir, ostres, què fem? I llavors és dir, a veure, no? El model cooperatiu és un soci, un vot, no? Participació totalment oberta, no? Tots aquests valors que de fet és els que ha comentat l'Antonio, no? Que tenim. Però bueno, més que res això per dir que durant molt de temps és cert que nosaltres, les nostres plantes de generació així sobre terreny com aquesta que veureu, les fèiem a Andalusia, en vam tenir algunes a Andalusia, perquè en aquells moments ja no hi havia ajudes i en aquells moments doncs encara les plaques i tota la tecnologia era cara i allà és on hi havia recurs, no? Solar suficient com per fer que aquestes plantes d'aquestes dimensions així més reduïdes siguessin viables, no? Llavors, clar, el 70% dels socis de Som Energia són a Catalunya, no? I per això nosaltres des de fa ja uns 4 anys hem fet una aposta molt important de dir, a veure, si el 70% dels socis són a Catalunya, les plantes de generació majoritàriament hem d'apostar fort per fer-les a Catalunya. Llavors aquesta és com el segon fruit, no, de tot aquest esforç. La primera és la d'Anglesola, que també és aquí a Lleida i que es posarà en funcionament ja, perquè ja està construïda. Però bueno, en aquest sentit aquesta és la segona i esperem també doncs, que Girona, no, en puguem tenir i aquesta també ens farà molta il·lusió, la de Girona, evidentment. Però bueno, és això. Era una mica per dir que per nosaltres en realitat pues, té aquesta importància. A veure, ara. Sí. Val, explicarem una mica, perquè us feu una idea, no, de això de, potser després podeu fer preguntes, una mica de les dimensions, no, d'aquesta planta, perquè quan parlem de dimensions d'aquests projectes, tot és molt relatiu, no? I potser qui no està basat en aquests números, doncs se li fa una mica complicat de poder entendre. Aquesta planta és a la ubicació de Mas Pinós, llavors ja us ensenyarem el mapa, segur que molts coneixeu per on és, i té una potència de 3,5 megawatts peak, no? Que serien doncs, uns 3.500 kilowatts peak. La majoria de vosaltres a casa vostra deveu tenir contractats doncs, uns 4 kilowatts, posem pel cas, perquè us feu una idea. Llavors, té una producció estimada d'uns 5.636 megawatts hora, que això equival, doncs, hem fet com uns càlculs que seria com un ús energètic d'uns 2.000 habitatges, no? Llavors, Som Energia és això, tenim doncs 84.000 socis, encara estem lluny, però una planta com aquesta ja és un pas important, no? Per arribar a aquesta sobirania energètica que és la que busquem, no? Llavors, és això, ens permet el que dèiem, no? Com a socis el que volem és autoabastir-nos de l'energia que produïm i això doncs és un pas més, no? Llavors, aquí el que volem fer és aquest impuls d'aquesta comunitat
que li podem dir com vulguem dir, ciutadana, local, que és el Generation, no? Que el que volem és donar prioritat a la gent de la zona perquè participin d'aquest projecte, que és el que explicarà després en Carles, no? I el que volem, bàsicament, doncs, és amb aquesta planta fer un pas més, contribuir, no?, a la responsabilitat que tenim tots i nosaltres, de forma col·lectiva, a ser actors dins de la transició energètica. Llavors, està ubicada, bàsicament, està al municipi de Tiurana, però està com també molt a prop de Ponts. És aquí, que en diuen el Mas d'en Pinós, no? Això potser no es veu bé al mapa, perquè ha quedat així, no? Llavors, perquè us feu una idea, bueno, de les mides que té la planta, una mica perquè us pugueu fer una idea, doncs és el que hem dit, eh? Ocupa unes 4,9 hectàrees, unes 5 hectàrees, no sé si vindrien a ser 4 o 5 camps de futbol, més o menys, crec. Diria que un camp de futbol és una hectàrea, no ho sé del tot, crec, però perquè us feu una idea, són uns 6.200 panells, no? I té aquesta potència, el que hem comentat, eh? Tot això és el que hem comentat, i té un estalvi, doncs, d'unes 2.000 tones de CO2 que s'estalvien, no? Que és, de fet, el que ens interessa. 11 jornals. Sí. Llavors, sí, les obres d'aquesta planta, de fet, començarem ara, no? Ja s'estan començant a fer-hi treballs de preparació del terreny. Nosaltres el que intentem també, doncs, és que aquestes plaques que van amb una estructura no hi hagin, doncs, uns formigonats, el que es fa, doncs, cinquen directament al terreny, perquè la idea és, doncs, de que aquests projectes siguin un màxim reversibles, no? O sigui, que d'aquí 25-30 anys, quan es desmantellin, doncs tot això torni a ser igual que era, no?, d'alguna manera. O sigui, doncs no hi ha fonaments i també es farà, doncs, com una tanca, d'alguna manera, també a Catalunya. A Catalunya, doncs, s'és molt més estricte amb tot aquest tipus, vull dir, amb tot el que és la tramitació, l'impacte ambiental, l'impacte paisatgístic. Si comparem amb altres zones on hem fet plantes nosaltres, aquí és on s'és més estricte de tot Espanya. Llavors, a nivell d'integració paisatgística, demanen realment que, no?, que això quedi, doncs, superintegrat. També la tanca ha de ser una tanca cinegètica, de fusta, vull dir, que hi ha moltes mesures que et demanen, no? Llavors nosaltres, per exemple, per l'herba, no?, perquè tu poses les plaques i l'herba de sota va creixent, que altres llocs d'Espanya són zones on hem aconseguit, doncs, contactes amb pastors que tenen ovelles i els, vull dir, no?, tenim un acord i, doncs, la sega d'aquella herba i posem ovelles. I aquí també ens agradaria això, doncs, de poder fer-ho, no? És una cosa que mirarem de fer. Vull dir que el que intentem és que aquestes plantes són petites i relativament petites, no? És que no vull dir petites, clar, petites si ho comparem amb les que s'estan fent al nostre territori, que n'hi han de projectades que realment són de, doncs, posem, si aquesta és de 3 megas, de 30 megas, de 50, i a les Espanyes n'hi han de 500 megas, no? Que estem parlant, doncs, 500 megas de 1.000 hectàrees. Llavors és perquè ens fem una idea. La idea és que estigui acabada al febrer i que després hi ha tots uns tràmits per posar-la en marxa i tal, que és una mica, doncs, bueno, tot, ja sabeu la burocràcia, com costa tot, i després seria, doncs, a finals de 2024 que estigui ja operativa. I ara en Carles us explicarà el funcionament d'aquest sistema, el Generation Kilowattora. Bé, com dèiem abans, aquesta transició energètica, no?, que hem de fer per passar d'un model que consumeix energia fòssil a un model renovable, farem, o la volem fer, en projectes renovables, no? I aquests projectes renovables, des de Som Energia, podríem fer, per exemple, doncs, la inversió necessària, no?, per dur a terme aquest projecte que fos del capital social, no?, de la cooperativa. I una mica, doncs, el benefici que és tota aquesta producció que en traiem es col·lectivitza entre totes les persones sòcies, no? Tenim un altre mecanisme diferent d'aquest, no?, que és la generació quilowattora o generation quilowattora, no? La diferència amb el generation és que el generation són una sèrie d'aportacions que fan socis i sòcies de Som Energia, socis i sòcies concretes, no?, que aporten uns diners que permeten construir aquella planta, i això
com a retorn, diguem, d'aquesta participació, tenen una producció garantida d'aquestes plantes renovables durant 25 anys al preu del cost de generació. Per tant, hi ha un retorn energètic, no? Bàsicament, l'objectiu del Generation són aquests tres punts que hem llistat aquí, no? Un és tenir el finançament per construir les plantes, l'altre, poder lligar aquesta producció amb els consums dels contractes de la cooperativa, i l'últim, doncs això, que els participants tenen cost de producció, cost de generació d'aquestes plantes durant 25 anys. Aquest preu de generació, ara mateix, el tenim a 0,051 euros per quilowatt-hora. No? Això és un preu ara molt més baix respecte als preus de mercat actuals. No? Més endavant ja veureu una gràfica que podreu veure les comparatives. No, no passava fa un temps, no? Fa, diguem-ne, no sé, 3 anys abans d'aquesta volatilitat, no?, que ha tingut el mercat els últims 2 anys, que hem tingut preus altíssims, desbocats en el mercat, doncs els preus del mercat eren més semblants a aquest cost de producció que tenim a la planta. Eh? Aquest cost simplement el traiem d'agafar, doncs, la inversió necessària, els costos de manteniment que tenim cada any, etc etc. Doncs tot aquest import el dividim, no?, per la producció i traiem què ens costa tenir aquests quilowatts. No? Aviam, ara no em canvia. És el de baix, no? Ara, sí. Carai, dic, ostres. Què més és, no?, el Generation? Clar, el Generation, d'alguna manera, hem de tenir clar que va destinat a persones que no poden tenir un autoconsum individual a casa, o aquesta és la idea, no? Pel que sigui, perquè, doncs, val molts diners, perquè és molt difícil tenir-ho a casa, perquè visc en una comunitat i no hi ha manera, perquè estic de lloguer i no tinc el pis en propietat o la casa en propietat i no ho puc fer. El Generation no és un autoconsum directe, és a dir, no tenim les plaques a casa i ho tenim connectat a la nostra instal·lació, sinó que és el que en diem una assignació virtual o un autoconsum virtual. Tenim una planta ubicada no sé on i d'aquella producció, doncs, hi ha una part que nosaltres assignem a un contracte en concret, com si hagués tingut aquella autoproducció a casa, no? Doncs se li assignen uns quilowatts, no? Per tant, qui pugui tenir autoconsum directe, autoconsum a casa, aquesta, sens dubte, és la millor opció. És l'opció que donarà més estalvi sempre. Perquè en el Generation, al no tenir la instal·lació allà on vivim, al tenir-ho separat, fem servir la xarxa per anar d'un lloc a l'altre. I com que fem servir la xarxa, ens toca pagar tots els costos associats d'ús de la xarxa o el que en diuen els peatges de xarxa, no? Per tant, en aquell cost de producció que us deia abans, que aquell cost és el que hem anomenat la tarifa Generation, després li hem de sumar tots els costos d'ús de xarxa. Per això us dic que un autoconsum individual o un autoconsum compartit, no?, aquestes comunitats energètiques, no?, que ara se n'està parlant molt, que es permet, per exemple, dins d'un radi, no?, doncs poder tenir autoconsum com si el tinguessis a casa, sempre donaran un estalvi superior que el Generation. També la inversió, no?, que has de fer en un autoconsum individual és superior, no?, que les participacions que es fan aquí en el Generation, que ara us les explicaré. El què? Sí. Perdoneu, m'he deixat abans una cosa en aquesta diapositiva. Aquí abans, a sota hi havia l'adreça d'una pàgina web. Aquesta pàgina web avui a la tarda s'estava actualitzant per penjar tota aquesta informació nova del projecte de Mas Pinós, que s'obrirà. I a última hora ha quedat com penjada mentre es feia aquesta actualització. Si ho proveu el dia d'avui, potser no ho podeu veure, però demà al matí segur que està operativa. Eh? Però almenys que ho sapigueu. Val. Com funciona? La persona o l'entitat que participi d'aquest projecte és com si fes un préstec a Som Energia per l'aportació que faci, i aquest préstec el fa en forma d'una unitat que nosaltres n'hem dit accions energètiques,
cada acció energètica són 100 euros aportats, no? Aquestes accions energètiques doncs, permeten que cada participant, per cada acció que li hem assignat una quantitat d'energia, que són uns, aproximadament uns 170 kWh anuals, no? Per cada acció, que vindria a ser doncs, diguem, la part proporcional per aquesta inversió que ens produeixen les plantes, no? per dir-ho així, no? Fàcilment, doncs, per cada una d'aquestes accions, a qui hagi participat, li pertoquen aquests 170 kWh a l'any durant aquests 25 anys al preu de la tarifa generation, no? Aquest preu de cost de generació. Som Energia, el que també fa amb aquest préstec que s'ha fet és retornar-lo. Es retorna, és un préstec no remunerat que retorna durant aquests 25 anys, no? No sé si arribeu a veure prou bé l'esquema que hi ha aquí al darrere, però pintem això, no? Un préstec no remunerat que ve dels participants que passen a Som Energia, l'amortitzem, no? Durant aquests 25 anys, es retorna sense interès durant aquests 25 anys i, per altra banda, doncs, l'energia que ens ha produït la planta doncs, va en forma d'aquestes accions energètiques, aquests 170 kWh a l'any per acció energètica, a cada participant amb la tarifa Generation, no? Aquesta tarifa, clar, aquesta producció realment es produeix en hores de producció de les plantes, no? Que en aquest cas són hores de producció solar. Llavors, aquesta tarifa s'aplica a aquestes produccions, no? Si hi ha, per exemple, consums a la nit, no? Qualsevol persona quan rebi una factura i té la tarifa Generation allà inclosa, tindrà una quantitat d'energia que anirà amb la tarifa aquesta més baixa i una altra quantitat d'energia que anirà amb la tarifa estàndard, no? Perquè també tindrà consums superiors a la quantitat de quilowatts que li correspondran per la participació o consums que hauran passat amb altres hores, i llavors tindrà la tarifa estàndard, no? En la factura hi hauran sempre les dues tarifes. Què fem amb aquests quilowatts? Es crea com una bossa de producció, no? És a dir, tu tens una bossa que et pertoca, no? Si imaginem-nos que algú agafa 10 accions energètiques, no? Doncs li pertoquen 1.700 kWh a l'any. Si no els consumeix tots, queden allà en una bossa de producció no consumida. I això tindrà un any per anar-ho gastant, eh? Una altra cosa que també fem és que no cal tenir un únic contracte associat. Si algú de vosaltres té el domicili habitual i la segona residència, imagineu-vos doncs, a l'estiu que esteu a la segona residència, si aquella quantitat d'energia que us pertoca aquell mes no la gasteu al domicili habitual, tot el que no s'hagi gastat allà se'n pot anar cap a la segona residència. De manera que podem tenir, cada participant pot tenir diversos contractes lligats a la mateixa producció que li pertoca per l'aportació que ha fet. Segurament tot això generarà dubtes, eh? Vull dir, però hi haurà temps de preguntes. Qui pot participar? Doncs per participar aquí és senzill, vull dir, cal ser soci de Som Energia i cal tenir un contracte de subministrament d'energia on puguem diguem, compensar, no?, aquesta energia que pertoca a la tarifa Generation. Per ser soci de Som Energia també cal una aportació per entrar com a soci, que també és de 100 euros, que són retornables en el moment en què es deixa la cooperativa. I quants diners cal aportar? Doncs aquí hem fet un petit exemple. Recomanem prestar com a màxim els diners que equivalen al 70% del consum elèctric que tingueu en el contracte que es vulgui vincular amb això, no? L'exemple que hem posat. Un habitatge que tingui un consum anual de 2.500 kWh. El 70% d'aquest consum serien 1.750 kWh. Per tant, seria el consum màxim que nosaltres recomanaríem poder associar
amb la planta, amb les accions energètiques. No? Com que hem dit que una acció energètica eren 170 quilowatts a l'hora, doncs aquest consum són 10 accions energètiques i 10 accions energètiques correspondria amb una inversió de 1.000 euros. D'acord? Per això us deia abans, no? Per exemple, un autoconsum individual, si us voleu fer la instal·lació a casa, doncs potser costarà o 4.000, o 5.000, o 6.000 euros. Evidentment, tindrà molt més estalvi perquè allò que autoconsumiu doncs no vindrà amb un cost, no?, d'electricitat ni amb un cost d'ús de xarxa, però heu hagut de fer una inversió molt superior. Aquí les quantitats que s'aporten, no?, per contracte són inferiors i el descompte també que, o l'estalvi que s'obté, doncs també és menor que amb l'altre model. I aquesta era l'última pregunta. Quin estalvi es pot obtenir, no? Bueno, ja us l'he explicat com bastant, per el que us deia. Però sí que parlarem d'aquesta tarifa i la comparativa amb el mercat. No sé si es pot arribar a veure, perquè la gràfica aquella queda molt lluny. Però, a veure, les característiques de la tarifa Generation, bàsicament és que fins ara, des que s'ha obert des del 2015, el cost de producció de les nostres plantes sempre ha estat per sota dels preus de mercat. Sempre. Podem assegurar que en un futur seguirà passant això? Doncs no sabem què fan els mercats, no? A vegades els mercats fan coses que no tenen res a veure amb els costos de producció, sinó que tenen a veure amb altres interessos, situacions geopolítiques, no? Com ens ha passat amb la guerra d'Ucraïna, el conflicte del gas, 50.000 coses, no? Però fins ara, el que sí que podem dir és que el cost de producció de les nostres plantes sempre ha estat per sota del preu de mercat. I l'altra característica que té la tarifa Generation és que, com que és un cost de producció, no es veu afectada per totes aquestes altres variables que us acabo de dir, és molt estable. S'ha mantingut, no?, pràcticament inalterable des de 2015. Sí que és veritat que fa un any i escaig, si no recordo malament, un any i escaig, va pujar una miqueta perquè vam haver d'actualitzar costos de manteniment, no?, que al llarg dels anys havien anat pujant i es va actualitzar una miqueta, no? Però és l'únic canvi que hi ha hagut amb aquests 8 anys de funcionament. Si ho veieu, no?, amb els colors, no sé si es veu, la línia de baix de tot és la tarifa aquesta, no?, el cost de producció de plantes, que es mou aquí entorn als 5 cèntims per quilowatt hora. Després tenim una altra línia una mica més amunt, que està entre els 10 i els 15, que és la tarifa, o sigui, el que facturem, no?, a les sòcies que tenen aquesta tarifa. Aquí hi hem sumat aquests costos d'ús de les xarxes, no? Aquest ja oscil·la una mica més. Per què? Perquè també aquests costos varien, no? Són costos regulats per l'Estat i que poden anar canviant, no? Però els altres colors, el color blau, no?, i el color vermell, us mostren el que han fet els preus de mercat durant aquests anys, no?, amb una gran puja que va haver-hi el 2021 i 2021-22, no?, hi han hagut preus molt alts i que han baixat una mica ja durant el 2023. Per tant, sempre estem lluny dels preus de mercat. I la tarifa estàndard, que seria la línia vermella de dalt de tot, també sempre ha estat per sobre de la tarifa Generation, però especialment aquests dos últims anys hi ha hagut una gran, gran diferència. Al final, això és el funcionament idèntic a una instal·lació individual, no? Vull dir, si vosaltres feu la inversió a casa, si els preus de mercat són altíssims, tindreu molt d'estalvi. I si els preus de mercat són baixos, tindreu menys estalvi. Aquí passa exactament el mateix, no? I en els últims dos anys, qui tenia aquesta tarifa, doncs, ha tret molt d'estalvi perquè realment els preus de mercat es van disparar i aquesta tarifa ens dona estabilitat, no? Com a comparativa actual, de 2023, us deia, no?, que la tarifa la tenim a 5 cèntims i els preus de mercat aquests últims 7 mesos, doncs, han estat a 10 cèntims de mitjana, no? Per tant, continua havent-hi encara molta diferència. Bé, i ara em centro, doncs, en la participació, no? Com l'hem organitzada? Li hem volgut donar, doncs, aquest caràcter, no? I això és un canvi també respecte a altres obertures que s'ha fet, un caràcter, doncs, de permetre prioritzar o voler prioritzar
totes les persones del territori on es situen les plantes. I això ho fem doncs, permetent la participació en diferents fases. Una primera fase que seria obertura o permetre la participació de persones del municipi on s'ubica la planta. Una segona fase que seria permetre la participació de persones que estan ubicades, no?, o tenen el domicili en un radi de 25 quilòmetres al voltant d'on es situa la planta. Una tercera fase que seria la província, en aquest cas província de Lleida. I una quarta fase que ja seria l'obertura a qualsevol persona o entitat sòcia de Som Energia. Aquí podeu veure el mapa d'aquests 25 quilòmetres al voltant de la ubicació de la planta de Ponts, però si algú tingués algun dubte concret de la seva localitat, també tinc el llistat de localitats, no?, que estan situades aquí dintre i al final doncs, es pot consultar si algú desitja. I aquest calendari doncs, d'obertura o de fases de participació. La participació s'obre el proper dimarts, dia 26. I hem donat doncs, unes dues setmanes, diguem, per cadascuna de les fases. El dimarts, dia 26 de setembre, quan s'obri, doncs, només els habitants de Tiurana podran participar durant dues setmanes. No? Al cap d'aquestes dues setmanes també podrà participar tota la gent que estigui ubicada al voltant de 25 quilòmetres, no?, de la planta. Al cap de dues setmanes més, província de Lleida, i finalment, no?, al cap de dues setmanes més, doncs ja tindrem participació oberta. Això sí, aquí tenim un topall, que és quina inversió s'ha de recaptar, no?, com a préstec per executar aquesta planta, no? I en aquest cas es tracta de 2.650.000 euros, és a dir, si en algun moment arribéssim ja a aquest topall, no?, doncs aquí acaba. Si, doncs, per exemple, en la fase 2, no?, amb els municipis dins d'aquests 25 quilòmetres ja arribéssim a aquesta inversió, doncs la resta de fases ja no s'obren, no?, perquè ja hem arribat al topall, no?, d'inversió necessària per construir aquesta planta. I fins aquí era l'explicació sobre aquest mecanisme. Però ara tenim un torn de preguntes que hi puguin haver, tant sobre el projecte, sobre el Generation, que sabem que és un mecanisme, no?, que és diferent d'una comercialitzadora habitual i per això doncs, a vegades pot ser difícil, no?, d'explicar o pot generar molts dubtes. Doncs qualsevol persona que vulgui preguntar, tenim micro obert. Hi ha un botó al mig. No. A sota no, al mig. Gràcies. També estic al grup local i potser això hauria de saber, però ja disculpareu. Lo dels 170 quilowatts que s'ofereixen, és a dir, si el consum és nocturn també són 170? O és el consum ha de ser amb horari que s'està produint? Els 170 quilowatts, diguem, no tenen a veure amb el consum, eh? És la producció de la planta, com la repartim, no?, per cada acció energètica. No? Diguem que 100 euros d'inversió correspondrien aproximadament a aquests 170 kWh. El que fem és que diguem, la producció, al final, es compensa per períodes. Període 1, període 2 i període 3. No? O punta pla avall, no?, com abans es deia. No? Llavors, la planta, de fet, acaba produint una planta fotovoltaica, que aquest és el cas que ens interessa, no?, acaba produint, de fet, en els tres períodes. En general, doncs, entre setmana, de dilluns a divendres, produirà sempre P1 i P2, no?, període 1 i període 2. Però els caps de setmana, que també fa sol, doncs resulta que és període 3. No? Per tant, les produccions de les plantes van assignades als períodes i els socis, en els seus contractes, ho poden compensar en cadascun d'aquests períodes. Què passa, doncs? Doncs aquesta producció en període 3 que hem tingut al cap de setmana, entre setmana, el període 3 resulta que és la nit. Per tant, realment, aquella producció que ens toca, el podrem tenir amb aquesta tarifa
en període 3 durant els dies entre setmana. No? Per això us deia que hi ha aquestes bosses de producció que per cada període diem, vale, què li pertoca, no?, en aquesta, en aquest contracte en el període 2 i quan ha consumit en el període 2. Doncs entra allà amb tot el que hagi consumit a la tarifa generation. I si ha tingut més consum en el període 2 del que s'ha produït, doncs la diferència sí que va amb la tarifa estàndard. Però tot el consum, no?, que, hagi, que li pertoqui, doncs, diguem, aixuga els que hagi tingut en cada període. La qual cosa, aquelles persones que tinguin un autoconsum individual, els, això és fantàstic. Per què? Perquè anirà bàsicament a l'energia que es produeix el cap de setmana podrà ser per les nits. Però entre setmana, doncs no tant. Probablement no pugui fer entrar, diguem, tota la producció. Bé, clar, depèn de les accions energètiques que agafi, no? Però és probable que tingui molt d'excedent de bossa que no pugui arribar a compensar. Però de tota manera, la nostra idea és que aquest sigui un model que ens permeti afavorir qui no pugui tenir autoconsum individual, no? Per això jo us deia, qui pugui tenir autoconsum individual, aquesta és l'opció. Qui no el pugui tenir, doncs tenim alternatives, no?, que permeten tenir una mena d'autoconsum, no?, un autoconsum virtual. Si es ven l'edifici, el pis o el que sigui, o et mores, què passa? Sí, de fet, això, si et vens, o sigui, no passa res perquè precisament les plaques continuen aquí a Mas d'en Pinós. Llavors, tu l'únic que has de fer si et canvies d'habitatge és canviar el contracte. Se'ns avisa, no? És a dir, mira, ara vull que el contracte signat sigui aquest altre. Llavors, temes de decessos i això també està previst, tot això, vull dir, està previst i també es traspassarien aquests drets, es traspassen aquests drets. Sí, si en Jaume potser ell pot... Sí, i també es pot sol·licitar el reemborsament anticipat. Ah, sí. Val? Perquè hi ha gent que potser pues, ha marxat a fora, sí, a l'estranger, i llavors es pot demanar que el capital pendent d'amortitzar, per exemple, si s'han ficat 1.000 euros i en queden 800 per retornar, doncs sol·licitar que aquests 800 es tornin. Sí. Hi ha un límit que són el 4% de tot el volum de préstecs, però fins ara les persones que ens ho han demanat només hem retornat el 0,4% de tot el volum. O sigui que en aquests 8 anys hem tornat tots els diners de les persones que per algun motiu doncs han marxat fora o millor ja han anat a viure a casa els pares o el que sigui, doncs els hi hem retornat els diners. Sí, sí, això és important i potser una cosa ara he pensat que no hem comentat, de dir que si hi ha algú que només vol fer una aportació de 100 euros, és possible, llavors el mínim són 100 euros. El màxim és el que ha comentat en Carles, que està vinculat al teu consum anual, però hi ha persones que volen contribuir al Generation i diuen, mira, però jo només hi contribueixo amb dues accions energètiques. No? Vull dir que el mínim serien 100 euros. Jo tinc autoconsum. Hi ha hores que me'n falta, d'altres que me'n sobre. Vosaltres us quedaríeu la que sobre? Ho teniu previst, aquestes coses? Sí, però això, diguem, és un altre tipus de contracte. No és el Generation, seria un contracte d'autoconsum, no? Contracte de modalitat d'autoconsum individual, no? Hi ha una cosa que ja està regulada, no?, per la normativa, que és la compensació d'aquests excedents, no? Vull dir, la companyia normalment posa una tarifa pel preu de consum i una tarifa pel preu de compensació d'aquests excedents que s'aboquen a xarxa, no? Però això té un límit, i és que aquesta compensació pot arribar com a molt, és mensual, i pot arribar com a molt a deixar-te la factura de consum a zero, no? I què passa? Doncs que hi ha mesos, com el mes d'abril o maig, no?, que és el que deu passar, que hi ha molt més d'excedent del que et pots compensar, no? I llavors et queden uns excedents no compensats, d'alguna forma. Ara tenim un mecanisme que engegarà aquest últim trimestre
de 2023 que s'anomena flux solar. El flux solar el que fa és monetitzar, d'alguna manera, aquests excedents no compensats, no? Per dir-ho en paraules entenedores, és com una mena de guardiola virtual, no? I aquells excedents que no has pogut compensar amb el preu que en aquell moment, no, valien en el mercat, se'ls transforma en euros i et queden allà guardats en el flux solar, i això ho podràs deduir de les factures en moments que, per exemple, el mes de gener tindràs poca producció, no, amb la instal·lació individual, i podràs utilitzar doncs aquest moneder, no, que et generen aquests excedents per reduir la factura. Vale. Això ara mateix, o sigui, és una cosa que hem desenvolupat el 2023, que ara està en una fase de proves pilot amb diversos contractes per veure que tot rutlla bé, i que ara, doncs, aquest últim trimestre, doncs, és probablement això, no? Entre octubre i desembre ja entra en funcionament per tothom que tingui autoconsum individual. Jo tenia una pregunta. Heu dit que el mínim són aquests 100 euros i el màxim és el consum. Si jo vull associar més d'un CUPS, com heu dit que es pot fer, en cas d'una segona residència, es sumarien els consums o seria el límit del consum d'un CUPS? No sé si m'he explicat. Sabeu el que vull dir? Si vull associar... Sí, seria, o sigui, el consum seria el d'un CUPS al final. El d'un, eh? El d'un. No però això és una recomanació. Si val. Pots fer el que vulguis al final, no? Però jo he de ser titular del CUPS. No val que jo pugui fer com el pagar l'acció energètica i passar-li al meu germà o així. Sí? Vale. Sí. Sé que és potser molt anar a buscar, però bueno, per entendre-ho l'estructura i si es pot fer com. Val. Sí. I després una altra cosa, torno com al principi, alguna cosa que heu comentat al principi de tot, que és que potser s'ha mirat, i en etapa potser molt incipient, algun tema d'eòlica que no s'ha acabat fent. No sé si es pot preguntar, però vull dir, si no s'ha fet, és per un tema potser finançament, dificultat d'emplaçaments o... Sí, de fet era un projecte eòlic que estàvem desenvolupant a Navarra. Val? I bueno, el que està passant amb els projectes eòlics és que hi ha com diferents empreses, o sigui, diverses empreses poden tramitar, no? Vull dir, en les mateixes ubicacions, no? Com una mica una carrera, diríem, no? El que tramita abans és el que té l'autorització administrativa abans és el que s'emporta el projecte. Llavors, en aquest cas era una empresa que tenia com molts projectes eòlics a Navarra i es va com acollir a un sistema de tramitació com accelerada per al fet de tenir molts projectes que es considerava com quelcom estratègic per Navarra. Llavors ells varen com adelantar-nos en aquesta tramitació. Llavors també és cert que nosaltres, o sigui, penseu que el recurs eòlic, diríem que és com també és escàs, no? Són ubicacions molt concretes on hi ha el recurs, que també les grans empreses, no, hi tenen com, vull dir, nosaltres com a cooperativa, que els projectes fotovoltaics d'aquestes dimensions ens són com més accessibles, però això no vol dir que no estiguem doncs continuant mirant com poder fer doncs un projecte eòlic també a Catalunya, no? I això seria doncs, vull dir, passa que és complexa perquè a Catalunya tenim molt poques ubicacions i també moltes ja estan com agafades, no? I també tenim una problemàtica actualment afegida, que és molt difícil accedir a ubicacions on sigui possible després evacuar aquesta energia, no? Per exemple, aquí, no? Aquí al Mas d'en Pinós, la línia de mitja tensió de 25 kV ens passava ben bé pel mig del terreny i a més era possible evacuar, no? Ara, per molts motius, entre alguns doncs, també d'especulació que hi ha hagut amb tot això dels punts de connexió, hi ha molts llocs on no hi ha possibilitat de connectar-te a la xarxa, no? Perquè estan aquests punts a zero, perquè s'han de fer uns concursos, per aquests concursos està tot parat, no? És tot molt complicat i això fa que ens sigui molt complicat l'accés a la tecnologia eòlica. Merci. Bueno, també afegir un tema de tramitació, perquè també ho sapigueu que, clar, el projecte d'Anglesola vam estar 4 anys en tramitació per tenir el permís. El de Mas Pinós, uns 3 anys. Però un projecte eòlic probablement estaríem al voltant de 10 anys.
Per tant, això fa que sigui difícil avançar, no? tot i que treballem per poder aconseguir algun d'aquests projectes. Aquí pot ser una cosa que ens hem trobat també, la pregunta que feies abans, el grup local de la Noguera i de Lleida, que respecte al top aquest del 70%, no amb Generation perquè no ho toquem, però sí amb les compres col·lectives, no? Ens han trobat que hi ha gent que ens ha escrit, que va participar a la primera compra col·lectiva i ens escrivia, puc participar a la tercera per ampliar, perquè ara vull posar més plaques. Llavors, quan digueu, avui tinc un consum de 2.500 o de 3.000, però penseu també que són 25 anys. És molt temps, no? Llavors penseu, d'aquí 5 anys, 3, 5 anys, tindré un cotxe elèctric que ara no tinc, o 10 anys. Ara tinc una calefacció de gas que potser serà una aerotèrmia i, per tant, serà consum elèctric. Penseu també en el futur. Us ho dic perquè ens trobem amb gent que va mirar el consum actual però no pensava que a 5 anys vista les coses canvien. I penseu que tot el que són fòssils, bueno, ja sabeu els compromisos europeus i mundials de Nacions Unides, no? Tot el que són fòssils anirà desapareixent i posaran un preu cada cop més car, excepte per usos molt concrets i que no hi ha alternativa. ¿Vale? Un tractor, doncs no hi ha alternativa, va amb gasoil i va amb el que va, però tot el que més, gas, calderes de gas a casa, no diguem de dièsel, de fuel, anirà desapareixent. Sí, la producció d'aquesta planta es pot consumir a qualsevol punt de Catalunya? Perdó, no sé si entès, a qualsevol ubicació? A qualsevol ubicació, sí. Sí, per exemple, sí, sí. Girona. Sí, sí, sí. El que dèiem, al final és una assignació virtual d'aquesta producció. Què passa a la realitat? A la producció d'aquesta planta s'injectarà, com deia la Nuri, amb una xarxa elèctrica que passa per el mateix terreny i on es consumirà aquesta electricitat que hem generat. De fet, es consumirà a prop de la planta, tot el que hi hagi allà a prop, no? Ponts i Tiurana i les altres localitats. Aquesta electricitat anirà per aquí, no? Es produeix aquí i anirà per aquí. Això és físicament, no? el que passa. Virtualment, què passa? Nosaltres aquesta producció la podem assignar al contracte que vulguem i aquest contracte pot estar ubicat aquí, a prop, o pot estar ubicat a Girona o pot estar ubicat a Sevilla. Perquè llavors el contracte de llum ha de ser mateix de la mateixa persona física que fa la que compra les accions o pot ser diferent? Pot ser diferent. Sí, a veure, m'explico. Jo sóc soci de cooperativa. Sóc dels primers. Crec que estic dins dels 25 quilòmetres de la redona. Tinc la filla que viu a Girona, llavors li proporcionaria, sí, li faria aquest petit regal, diguéssim. Però clar, llavors suposo que el contracte que té ella allà al pis hauria de ser en el meu, o no cal? No cal. No cal, no? No ha de ser del mateix titular, no? No. No. L'únic que el contracte ha de castar Som Energia, perquè això sí que només ho podem fer entre les persones. No, algú ho ha preguntat, Algú ha preguntat que si feia aquesta inversió, si aquests 170 kWh ho podia portar a una altra comercialitzadora, i això sí que no ho podem fer. Però pot ser el titular un soci i cedir els seus quilowatts amb altres persones, amb amics, amb familiars, amb qui cregui oportú. No sé si som conscients. Ningú més fa això, Ningú més fa el que fa Som Energia. Tu poses 1.000 euros, tens 1.700 kWh cada any durant 25 anys a preu de cost d'aquesta energia i, a més, els 1.000 euros que vas posar te'ls tornen. És que no ho fa ningú, això, Els 1.000 euros sense interessos, però te'ls tornen. Cada any te tornen una 25a, sí, 25a part dels diners que tu has posat. Els 1.000 entre 25. Per si no queda clar, perquè això no ho fa ningú. A més de la llum, per cada 1.000 euros tu tens 1.700 kWh sí. Cada any. Sí. Però a més, els 1.000 euros te'ls tornen. Això no ho fa ningú. Amb 20 anys. No, els 25 anys. Tornem-ho a repetir, que això quedi clar, no?
el préstec que s'hagi fet, l'aportació que s'hagi fet, es torna. I com es torna? Doncs es torna amb una 25a part cada any, durant 25 anys, a menys que no passi el que ha explicat en Jaume, que algú decideixi marxar pel motiu que sigui, i allò que no s'hagi amortitzat es torna de forma anticipada, no? Bé, el préstec es torna amb una 25a part cada any. A banda de retornar el préstec, el consum que tinguis assignat per la quantitat que hagis aportat li correspon la tarifa Generation, aquesta tarifa de cost de producció, durant aquests 25 anys. O sigui, són les dues coses, no?, que van lligades a la modalitat aquesta. Sí. Quants contractes pot tenir un soci? Són 5 o 4? Un soci pot tenir tots els que vulgui. No. Un soci pot apadrinar a 5 persones més que no vulguin ser sòcies. Però un soci, el seu nom, pot tenir 5, 10, 15, 20, els que tingui el seu nom. Si està en nom teu... Aquí pot ser, Carles? Potser ajudaria. De quants municipis estem parlant amb aquesta segona fase que has dit? De 20, de 30, de 100? Més o menys, eh? Podem obrir-ho perquè no m'ho sé. A veure. Són més de 100, no? Aquí hi ha el llistat, el que passa que aquí hi ha una peculiaritat, eh? Que és un llistat que està barrejat amb l'altre projecte del que també fem obertura el dia 26, que és el projecte d'Anglesola. Per tant, aquí hi ha un llistat de pobles. Alguns són aquests 25 quilòmetres al voltant de Tiurana, els altres són de 25 quilòmetres al voltant d'Anglesola. Per tant, clar, els d'aquí en concret no us els podré dir quants són. Veieu que són aquestes dues llistes que probablement sigui, no sé, 10, 20... Sembla que eren 120. Sí, anava a dir, pot ser que estigui al voltant de 100 pobles, sí. Teniu algun dubte en concret amb algun poble? Peramola. Sí que hi és. Guissona. També hi és, sí. Més preguntes, dubtes? Exacte. No sé si això genera, les plantes aquestes generen algun tipus de residu, i si és així, com sabem si es poden, què se'n fa, no? Quin reciclatge o què se'n fa d'aquest residu que genera? Sí, de fet, això també, com us he comentat abans, penseu que hi ha tota una guia ambiental de la Generalitat que és superestricta, i a més, quan fas una planta d'aquestes has de posar com un aval econòmic en forma de diners, perquè tampoc no trobes cap banc que t'avali uns diners, no, durant 25-30 anys, com una garantia de que quan s'hagi acabat la vida d'aquesta planta tot s'ha de tornar tal com estava. Llavors s'ha de desmantellar i s'ha de deixar el terreny tal com estava. Vull dir que això és una de les coses que, diríem, per llei estàs obligat a fer. Sí. Llavors el residu són els panells, que clar, ara també cada vegada més estan sorgint, doncs, com indústries de reciclatge de panells. És quelcom també que encara ara potser no hi és, però... clar, perquè són, malauradament, vull dir, portem pocs anys, no?, amb aquesta indústria, però sí que és una cosa que s'haurà de fer, s'haurà de reciclar el silici, no? Els panells són de silici, és reciclable, s'haurà de reciclar, llavors les estructures d'acer també es porten a reciclar, d'alumini, perdó, doncs també tot s'haurà de tramitar tal qual, vull dir, sí, s'haurà de reciclar.
Hi ha empreses allà de reciclatge, encara que sembli... Jo no recordo el nom, però hi ha alguna empresa que s'ha ofert a Som Energia per dir si teniu plans per reciclar, nosaltres els recollim i ens encarreguem. Però clar, duren 25 anys els panells, no hi ha tants. Fa 25 anys no se'n posaven, doncs. Però en tot cas són residus lligats, diguem, al desmantellament. El que no hi ha són residus durant el funcionament de la planta. A mi hi ha una altra pregunta. Aquesta planta es comença a construir ara, s'ha començat, al setembre, i posar en marxa, o sigui, les obres acabaran a principis de l'any vinent, però com explicava abans la Nuri, hi ha tota una tramitació, una altra tramitació, per poder posar-la en marxa. Llavors esperem que aquesta tramitació acabi a finals de l'any vinent. Per tant, que abans del Nadal 2024 pugui entrar en funcionament. Hola. No, això no depèn de Som Energia, depèn de Red Elèctrica Espanyola, de l'empresa distribuïdora, de la Generalitat també, bueno, de tota una sèrie de, no, de tant de companyies estatals i de la Generalitat. Hola, mira, jo sóc soci de Som Energia i tinc una casa de pagès aquí a la comarca de la Noguera. Per ficar autoconsum, què tinc que fer? Ja, però avui em podeu ajudar vosaltres. Doncs, si ets soci, segur que va rebre, no sé, farà 6 mesos o 8 mesos, no recordo, va rebre, perquè es va enviar a tots els socis de la Noguera, de Garrigues, Segarra, Segrià, Urgell, Pla d'Urgell. En 6 comarques es va enviar un correu de que es posava en marxa el Lleida Autoproducció Solar 3, vale? Per 100 instal·lacions fotovoltaiques. I s'ha tancat ara, perquè ja es va assolir, o em sembla que es va assolir i s'ha tancat. Ara en aquest moment no hi ha res, malauradament no hi ha una llei d'autoproducció solar 4, però segur que la farem. Vale, vale. Segur que la farem en algun moment. Per saber, perquè tinc un projecte i tinc ganes de fer-ho, o sigui, per saber amb el que em podríeu ajudar. Vaja. Bones. En cas de fer-ho del Generation aquest, quan s'hi pot començar a disfrutar? Hi ha un any de carència, un cop has fet les aportacions, per tant, passat aquest any de carència, ja entra en vigor tant la devolució del préstec com la tarifa. En aquest any, doncs, en aquest cas, coincidirà, no?, amb l'inici de funcionament de la planta. Si passés algo que s'endarrereix la tramitació per lo que sigui, s'endarrereix la connexió efectiva a la xarxa, al cap d'un any de l'aportació ja tindrà l'avantatge de la factura, no? Sí. És al cap d'un any d'haver fet l'aportació, sí. Sí, de fet, en el cas d'en Gasoda, ja fa... En Gasoda és l'altra planta que hem tardat molts anys a tramitar, malauradament. I clar, ja fa temps que vam obrir el Generation per finançar aquesta planta i hi ha hagut gent que ha disfrutat ja del Generation abans de que la planta estigués funcionant. Perquè, clar, aquí segurament no passarà, perquè és ara que, vull dir, no fem aquesta obertura més ajustada, però en Gasoda això ha passat. No sé si hi ha alguna pregunta més o algun dubte. Sí, el dilluns tornarem a fer, el proper dilluns, per si algú volgués repetir. Tornarem a fer una xerrada a Anglesola. Anglesola 7:45 del vespre. Vindrem a explicar, doncs, aproximadament aquest mateix mecanisme, no, del Generation que hem explicat aquí. I jo sóc soci, però fa 5-6 anys penso que ja vaig pagar els 100 euros aquests,
Però llavors a mi m'interessaria saber si hi ha algun lloc on em puga dirigir, que hi ha un tècnic que m'assessori i que m'expliqui, perquè aquí la veritat és que no m'ha quedat tot, no m'ha quedat tot entès. A veure, si a nivell del Consell Local de la Noguera, el quin sigui, si jo puc anar allà i disposar d'un tècnic, exposar-li la meva problemàtica i a veure què és el que puc fer. Bueno, jo et contesto des del grup local. Vale? La gent dels grups locals som gent que de manera voluntària, vull dir, no cobrem res de la cooperativa, doncs donem el nostre temps a la cooperativa, o part del nostre temps a la cooperativa, vale? Amb l'Antonio en aquest cas, i la Clara i el Jordi i Lluís, altra gent d'aquí de la comarca, no? Però no som tècnics amb energia fotovoltaica ni amb... Tenim coneixements i t'ajudarem a reduir la factura, però tenir un tècnic a casa teva perquè et faci un estudi, això no t'ho podem oferir. Jo crec que ni des de Girona ni des del grup local. Però no sé quina és la problemàtica exactament. Si tu el que vols és un estudi per un cas concret o... Sí, un estudi per saber, per fer l'autoconsum. Ah. I tinc una altra casa que ho vaig fer mirar, no me recordo per quina companyia, i em van dir que no era massa rentable perquè hi havia poques hores. Estava en una vall, hi havia poques hores de sol. Llavors, per saber si jo puc fer aquí a Pons, a la casa de Pons, i traslladar l'energia allà, o... Sí, jo això el que te diria és, quan t'apuntes a una campanya de compra col·lectiva de plaques solars, com la llei d'autoproducció solar 3, que ara l'hem tancat, tu contractes d'alguna forma que et vingui un tècnic a casa teva a fer-te un estudi i fas una aportació, recordar, de 100 euros, perquè això també va canviar, no? Fas una aportació de 100 euros per fer tot això. Si tu finalment el veredicte del tècnic de l'empresa subcontractada per fer això diu que la teva casa no és apta, doncs els 100 euros que has aportat se't tornen. ¿Vale? No sé si t'ajuda amb això, però a l'apuntat amb un programa d'aquests de compra col·lectiva de plaques ja et fan aquest estudi. O sigui, que he d'esperar que hi hagi un... Que hi hagi un, clar. N'acabem de tancar un. L'hem tingut obert pues, 7 o 8 mesos. Sí, l'hem tingut... Hem fet xerrades aquí a Pons, no, però hem fet xerrades a Balaguer, en diversos municipis. Perquè, clar, no podem... Ja et dic, som gent que de forma voluntària expliquem això, però no som experts en energia. Mm. Bueno, i ja som energia, tampoc no som, diguem, ni una enginyeria, ni una instal·ladora. Són uns serveis que van lligats a les compres col·lectives, no? Llavors, si algú està apuntat a la compra col·lectiva, sí que hi ha aquests serveis a dintre, no? Però, si no, nosaltres, la nostra activitat és de comercialitzadora i aquests estudis personalitzats, diguem, no és habitual. També es pot buscar, doncs, això, qualsevol altra empresa instal·ladora, no?, que ho pugui mirar. Sí, però de forma general, tu mos pots escriure, eh? Tenim un correu aquí a Noguera, noguera@somenergia.com o lleida@somenergia.com. Si no vols escriure a Girona, mos escrius a nosaltres, som gent d'aquí i potser podem entendre millor la necessitat i donar sortida a la inquietud que tinguis, no? Però el que m'estàs dient ara sona casa molt amb una compra col·lectiva. Sí. Bueno, doncs, si no hi ha més preguntes, agrair moltíssim la vostra assistència i animar-vos a formar part de la cooperativa i d'aquest projecte en concret. Moltes gràcies. Molt bé, merci.